Les 12 i 20 minuts, avui al matí de Catalunya Ràdio, sentirem una veu. Contra todo pronóstico, el 2009, Producto Interior Bruto volum 1, Producto Interior Bruto volum 2, La filia i la fòbia. Aquest, el nom que acabo de dir, no és ni de cap novel·la, que ho podria ser, La filia i la fòbia. És el quart disc en solitari d'una persona que és del Vallès, és de Sant Celoni, té 32 anys, si no dic malament. Es diu Joan Colomo i ens presenta aquesta filia i aquesta fòbia. Dic l'edat que tens perquè algú encara tingui més clar que la música forma part de tu des de que eres molt, molt jovenet. Joan, d'entrada, gràcies per venir. Benvingut al matí de Catalunya Ràdio. Bon dia. Doncs sí. Crec que sí que tinc 32, ara, perquè com estic a punt de fer anys és aquell punt que no sé ben bé si tinc 32 no? o 33, i ara estic dubtant. No, faré 33 ara d'aquí poc. El mes que ets, te'n recordes? Juliol, sí, juliol. Sí. Però sí que és veritat que porto tot, des que era ben petit, cantant i fent això. Ja m'han dit, algú m'ha dit, és que és una mica caòtic en el ben entès de la paraula, no com a negatiu. Entraria en aquesta vida caòtica, no saber ben bé els anys que tens, o això ens passa a tots? Suposo que sí, no, jo conec més gent que també li passa, però sí que és veritat que el caos s'apodera de tot el que toco. De tot el que toques, i toques molt, perquè déu-n'hi-do la feina que has arribat a fer. Amb aquesta filia i fòbia, que tu has batejat aquest nou disc, el quart en solitari de Joan Colomo, un músic que té, què podem dir, arrels punk, però que d'alguna manera ha passat per totes les vessants, en què et sents més còmode? Ara, com a Joan Colomo, amb aquest quart en solitari, és un procés de transformació teu personal? Com et sents? Bueno, sí que és veritat que jo de petit tocava en grups de punk, de hardcore, de música bastant extrema, i això es queda bastant a dins, i tot i que he obert els meus horitzons musicals, podria dir que la marca de la casa és poder fer el que em doni la gana, que és una mica l'actitud aquesta del punk, no? A nivell musical, bueno, faig el que puc, a nivell de lletres també, però sense cap tipus de perjudici ni res. O sigui que estàs obert absolutament a tot, per això en aquest disc, La filia i la fòbia, doncs hi ha 12 cançons, de les quals algunes són en català, algunes en castellà, perquè és així la teva vida. Per tant, a l'hora de treballar funciones igual. Sí, la veritat és que em considero totalment bilingüe, la meva llengua materna és el castellà, i quan parlo em vaig barrejant, i a l'hora de fer discos doncs faig el mateix. Absolutament el mateix. Hi ha gent que, si algú li sona Joan Colomo i ara estan anant a buscar a veure la cara que fa, un referent televisiu de fa molt poc, l'anunci de l'Adam, amb una cançó teva, que no està en aquest disc que avui estem presentant, que no per això en deixarem de parlar, però que sí, les primeres notes musicals de l'anunci són aquesta cançó. Màgic. Voreres, pujant al tren. Sents el que esperes quan parla la gent, és màgic, és meravellós. La gent ja s'ha adonat que tu surts en aquest anunci i t'ho han començat a dir, o això et fa ràbia, o forma part de la teva feina? Bueno, sí, bé, he arribat a la conclusió de que forma part de la feina, hi ha opinions de tot tipus, sóc conscient de que poses la cara per una d'això, pues té, bueno... Però sí, molt bé, no. Guanyar-se la vida amb la música comporta moltes coses, aquesta clar, també, si et clar, a buscar. Sí, no? Jo crec que tot és positiu, i llavors pues, mira, anem picant pedra, i al final pues, a vegades tenim coses que ens tornen, no? Així com per exemple això. Aquí vas haver de canviar la lletra per fer-la per l'anunci. Sí, no, va ser una jugada mestra del jefe de la discogràfica, va dir, per què no li fots aquest tema teu, i així rasquem una mica de clar. Drets d'autor. I així va ser. Amb sinceritat per damunt de tot. Hola, soc Paco Maruenda, ai, no? Però també és veritat que aquí cantes mig en català i mig en castellà, no? Perquè tu volies cantar només en català, però aquí a Catalunya no et deixen, no? Vols denunciar l'opressió que se sent a Catalunya davant dels micros? Estan oberts endavant denuncia, no? Denuncia, però deixa'ns parlar. No, sí, és cert que hi ha una pressió, la noto dia a dia, una pressió perquè canti en castellà de les institucions, sí. La nota. T'ha quedat clar, Paco? Em queda claríssim, però no em deixen parlar. Escolta'm, La filia i la fòbia és la una fòbia concreta... Calla! Perdó.
M'ha sortit. Això no estava al guió. No em deixen parlar. Aquesta és la prova. Ni la Marta, ni la Mònica, ni la... Jo vull parlar amb el Joan Colomo, ara. Joan Colomo, jo me lo guiso y me lo como. Doncs vinga, vinga, va. És un acudit massa fàcil. Estem parlant d'una fòbia de veritat i d'una filia de veritat, o el títol et venia de gust, senzillament? No, vaig adonar-me quan feia les cançons que una mica eren... Les cançons parlaven o bé d'algú que m'agradava o bé d'algú que no m'agradava. No era tan senzill com això. Pensava que hi havia més filies i més fòbies. Al final, a base de fer entrevistes, me n'he adonat que la filia és la filia per a les persones que estimes i la fòbia, resumint, és la fòbia per a aquest sistema econòmic que fa que els pobres seguim sent pobres i els rics segueixin sent rics, i hi ha una guerra de classes en la que els rics estan, ho saben que és una guerra i fan tot el possible per mantenir els seus privilegis, i en canvi els pobres no ens n'adonem i seguim convençuts de que aquest és el sistema únic que podem tenir. I cada vegada la diferència entre un i l'altre és més gran. Resumint, aquesta seria la fòbia. Molt bé. I et puc demanar si ens pots cantar La filia i la fòbia? Home, oi tant. Perquè a més ella ha vingut... Digue'm com es diu exactament el que portes a les mans. No, és un guitalele, és com un ukelele. Guitalele. Un ukelele amb 6 cordes. I a més a més, ve vestit. Ve vestidet, perquè ara com feia fred, però ara va... Porta una funda, que jo l'he preguntat, esperant-me que em digués d'algú molt gran, de qui t'ha fet això? Portes una funda molt bonica. M'ha fet la meva xicota. La meva xicota. Sí, no, però se la enseñé y hola, soy la duquesa. Esto, bueno, fue una, se lo di a su novia, pero era una parte de unas bragas mías que me había quedado de ganchillo. Un trocí, es un parte de un tanga. Era un tanga de ganchillo que me hice yo ahora hace 2 días, cuando tenía 20 años. Molt bé, doncs amb aquesta vestimenta, La filia i la fòbia, d'en Joan Colomo. Sí, tinc que dir que el guitalele està afinat en la, és una altra afinació, i llavors cantaré la cançó una mica més aguda, i ara aquest matí no tinc veu, probablement em surti algun gall així molt exagerat. No, perdona un moment, està afinat, m'estàs dient que està afinat en la? En la. Doncs me'n vaig. Perdona, no tienes voz. No, sí. Tinc massa veu, no. ¿Quieres que la cante yo? Vinga, si m'ajudes, sí, a fer uns segur coros? Que més que la Mònica, pobra, avui entens. Així, toma, que tranquil, avui s'accepten tots els galls. Vinga, va, som-hi, em pots ajudar, més. La introducció així. Yo la estoy haciendo ya, ¿eh? Dale, dale. Yo también. Una volta més, va, aviam, aviam. Me estoy quedando sin aire. Podem deixar-lo ben sol. Molt bé. De vegades no m'agrada l'ésser humà. No em sembla un animal sa, una espècie sense miraments. De vegades no m'agrada gens, no m'agrada gens la gent. Però de cop sento la teva veu com un so màgic que entra dins meu. La teva presència em torba la ment i ja torno a pensar com m'agrada la gent. De vegades no puc amb la totalitat dels actes de la humanitat. Som la vergonya del regne animal. De vegades no puc suportar i tot em fa mal. Però de cop sento un disc del Neil Young i tots els mal rotllos se'n van. Desconnecto el televisor i el fàstic se'n va. Em sento millor, l'esperança és l'últim que es perd, però s'amaga com un iceberg. Potser tot comença a tenir sentit si em segueixes tocant amb la punta dels teus dits. Olé, va, tempo. Molt bé. Esos coros ja m'heu deixat, no? Se me oye a mí, llevo rato yo. Seran presents eternament. És inútil intentar evitar el problema de ser humà o massa humà. Nens i nenes, sisplau, feu-me cas de la filia, la fòbia i un pas.
dies. Potser tot comença a tenir sentit, tu i jo amagats a dintre del teu llit. Joan Colomo, aquesta filla i aquesta fòbia, tu t'has deixat acompanyar, però tu aquestes coses les fas en directe, no? A mi m'han dit que fas molts divertimentos, que ets capaç d'improvisar sobre un tema musical, un tema que t'interessi. Sí, intentem això, suplir les limitacions musicals amb sentit de l'humor. Què vol dir suplir? Amb la, que la gent actuï, pues això... Pues tenim, som una mica limitats i llavors fem una... La veu que has fet servir tu, no, els nois no la tenen, eh? Els nois, bueno, sí, potser és que tinc algú amagat. Tens una veu... Es posa interessant aquesta entrevista. que... Joan Palomo, et veig bastant atractiu. Amb ell també? Va, si té alguna cosa amagada, sempre s'ha de provar, Marta. Escolta'm, què passa? Que si hi ha un tema que et motiva o dius, no, el Big Bang o Crimea, que no sé si et motiva, no, o ets capaç d'improvisar un tema? Cançó, precisament a ICAT FM faig una cançó sobre l'actualitat cada setmana i no la improviso, intento portar-la una mica preparadeta. Perquè se suposa que... I ara jo no et puc demanar una cançó sobre el Big Bang. Bueno, m'ho podries demanar i ho podria intentar. No sé fins a quin punt sortiria bé, però... Perdó, això no estava preparat. Sí. Sí, et dic el Big Bang. El Big Bang. Venga, vamos. Ah, sí? Adelante. Es fantástico. Juan Colomo nos ilumina. Tot va fotre un pet. I així podríem resumir la cançó. Va, cançó curta, però bellíssima. Un aplauso! No li falta raó. Resumint, no? Resumint. Ha sido breve, però la breve història del temps és esta, no? Ja passa, Stephen això. Hawking nos habla d'ell. És que estava buscant un rodolí amb pet i només em sortia dret, internet... Bueno. Com a mínim, saber que si et venim a veure en directe aquestes coses passen. Poden passar, sí. Perquè te les prepares una mica, sí, perquè és evident que no. I també fem molt de final, quan acabem el nostre repertori i comencem a fer versions de... de Sabrina, per exemple, o de coses així que ens motivin. Uh-huh. Escolta'm, quan et podem veure? Perquè em sembla que hi ha un primer concert que fas a Girona i ja no queda ni una entrada, que s'ha programat un segon. Sí, això em sembla que és, no sé si aquest cap de setmana no el següent. A finals de mes, no? Sí, 28 o 27. Al Festival Estrenes. Exacte. I llavors, a la data aquí, per als que siguin de ciutat, fem a l'Apolo el dia 8 de maig, que hem d'anar-hi tots perquè la sala és molt gran i no sé pas com l'omplirem. 8 de Apolo, l'omplirem, no? Si diem avui ja i estem a mes de març. 8 de maig a la sala Apolo, Barcelona. I llavors tenim més coses por ahí que aniran sortint. O sigui que hi ha un calendari d'actuacions a tope amb aquest últim disc, però també recuperaràs altres temes. Sí, de fet, les noves encara no surten del tot bé i tenim que omplir el repertori amb els hits antics. Amb els hits antics, home, tampoc. Sí. Les noves estem allà encara rodant-les, estem allà en procés. És quan t'ho passes millor, amb els concerts en directe, o el procés de creació del disc? Bueno, jo crec que el guai d'aquesta feina és que és molt diversa i hi ha diferents coses a fer, que no és tot el rato fer una cosa i llavors és el guai. Quan portes molts bolos, al final estàs una mica fart i vols tal, quan estàs un mes a l'estudi vols matar-te directament. Home. O sigui que la història és anar alternant. Què fas primer, la música i després hi poses la lletra? Sí, o t'inspira una lletra i després... No, jo les lletres, és això, em costa molt i sempre ho poso al final. Intento fer la cançó, invento les melodies i tal, i llavors amb calçador hi vaig posant els conceptes. Amb calçador? Sí, una mica. Aquest és el teu concepte de com fas les lletres. Sí. Quan no la del pet ha sortit molt bé, i a la primera, i molt ràpida. Clar, la filia i la fòbia, el nou ordre còsmico... Dona negra, Reses socials, Màquina del temps, Tus pies, Cançó d'amor número 2. Hi havia una cançó d'amor número 1? Yes, està després en el repertori. Calla, que no he arribat a la número 10. Està en anglès, yes. Ah, t'ha passat com a mi, Marta. Comença a mirar-te, quan arribo al Jul ja no ho puc passar. Passa igual que a mi, no. Els problemes creixen, els amigos, Cançó d'amor número 1, Una bala perdida, Hazme reír. Una bala perdida va dedicada a Froilán. No et devies inspirar pas en això, que no? Digue'm que no. No, però ara que ho dius, doncs mira. No, el bo és que jo, fent entrevistes, te n'adones que dius coses que tu no sabies que estaves dient i llavors quan et fan l'entrevista dius, conya, doncs poder sí que és veritat. Clar, i ho agafes i ho incorpores, sí, no? I ho incorporo a la següent entrevista. A veure quan sona aquesta cançó d'amor número 1. Sí, la tenim?
Doncs no sé si incorporaràs moltes coses d'aquesta entrevista en el que facis després. Podries emportar-te els coros en algun bolo. I la cançó del Big Bang. I la cançó del Big Bang, que sí. Com a mínim té el començament, no? Aquesta també. Joan Coloma, moltes gràcies per a ser amb nosaltres, per aquest regal, i que vagin molt bé els concerts de final de mes a Girona i els que vinguin després. Moltes gràcies igualment. Que us molta sort. Adéu.